Soc en Francesc Malià i Sagarra. Vaig néixer el 18 d'agost de 1951, ara l'agost faré 71 anys i ja em porto 6 anys de vida tranquil·la de jubilat, encara que això de tranquil·la ho direm així entre cometes. Però sí, 6 anys ja des que em vaig jubilar. Jo vaig néixer en un barri, jo diria molt tradicional, ja m'agrada aquesta paraula de Barcelona, que és a la Barceloneta. Evidentment, la Barceloneta, tradició cultural, n'ha tingut i en té, des dels cors muts per la segona Pasqua, que sortien a cantar i anaven a fer caramelles pels carrers i les cercaviles, i després també per la gran... jo diria que més que amistat era germanor entre la gent. Els carrers són molt estrets, encara són iguals, i llavors vivíem des de casa quan estaves menjant, estaves escoltant la conversa que portava el veí de casa teva, no? Arribava Sant Joan i la revella la feia amb el carrer tot, jugava amb el carrer... A veure, era un poble petit, per dir-ho d'alguna manera, i es mantenien molt les tradicions. I es mantenien a partir, sobretot, de les escoles, perquè jo, clar, quan vaig arribar... Els pares venien del Maestrat, d'un poble del Maestrat, ja van venir amb tres germans, jo tinc tres germans més, o sigui que tots cinc havien nascut al Maestrat, al Bocàsser, i els meus pares van venir aquí, devia ser el 49, i jo vaig néixer el 51, vull dir que jo crec que va ser ja al final el regal de poder venir a Barcelona, perquè no diguem que fugien, però sí que marxaven d'una situació complicada econòmicament, però també val a dir que el pare tenia la sort que tenia molts germans i tres d'ells ja estaven, feia anys que havien vingut a Barcelona i estaven, doncs bé, havien trobat cadascú el seu lloc de treball, ja estaven estabilitzats en la feina i són els que van facilitar que ells poguessin venir i es poguessin posar a treballar. Era una sortida perquè amb el poble en aquell moment les oliveres i els ametllers s'havien glaçat feia no massa anys i vull dir que no hi havia indústria, per tant allà les sortides econòmiques no eren gaires. Van venir aquí, van tirar endavant, vaig néixer jo, al barri, i clar, en aquella època, l'any 54, que és quan es feia el que en deien pàrvols, l'única escola que funcionava, a menys que tinguessis diners i anessis a una escola privada, a una acadèmia, que en deien, era l'escola de l'Ajuntament, la municipal d'allà, i era una escola pues, que era de nois amb una banda i de noies amb una altra, i era una escola que recordaré sempre que al mig de l'edifici, o sigui, estan noies a l'esquerra, nois a la dreta, al mig hi havia un edifici molt alt, amb les falanges espanyoles, la FET i les Jons, amb les fletxes... Bé, en poques paraules, cada matí tots a formar, a cantar el Cara al Sol, i jo el vaig aprendre allà. Malauradament encara me'n recordo, perquè jo sóc una persona que té molta memòria, i vulguis o no, de vegades m'agradaria tenir una memòria més selectiva i oblidar algunes coses, però bé, tot el que ha passat hi és i aquí ja està. Clar, el meu pare no tenia cap opció més, ell no era d'aquesta línia, més bé era tot el contrari, i a partir d'aquí va mirar una escola a la Salle, que hi havia a la Barceloneta, però que l'havien tancat també perquè l'havien prohibit uns anys. Va fer la sol·licitud i hi havia una llista d'espera gran. El cas és que jo
als 8 anys vaig fer la comunió, encara, a l'escola municipal que es deia Grupo Escolar Virgen del Mar, es deia l'escola. Llavors, als 9 anys van avisar el pare dient-li, escolti, la seva sol·licitud ha estat admesa, el seu fill ja pot venir a la Salle. I a partir d'allà doncs, ja em van veïnar a la Salle Barceloneta. I jo crec que allà és on em va començar l'afició pel món de l'àmbit de cultura tradicional i popular. Hi havia una coral dins de la mateixa escola, i on vaig apuntar la coral de seguida, que la coral no era només anar a cantar allí a classe, sinó que arribava a Pasqua, ens vestíem amb pantalonets curts, camisa blanca, una faixa i la barretina, i sortíem pel barri a cantar caramelles, doncs, als bars, als restaurants, a cases dels pares que tenien alumnes a l'escola. Els diumenges anàvem a cantar a l'església Sant Miquel del Port, pujàvem a dalt al cor i teníem d'anar a cantar la coral. Vull dir que el món del cant coral ja el vaig conèixer aquí i al cap d'uns anys, quan ja en tenia, no sé, com 12 o així aproximadament, es va presentar un professor de l'Esbart Català de Dansaires a la Salle dient que volia formar un grup de danses catalanes dins de la Salle. Clar, la casualitat és que aquí estava la Salle i just davant per davant estava el col·legi de les monges. I aquest senyor, que es deia Cecili Jaume, va anar a parlar amb les monges, va parlar amb el director de la Salle, que a més era una persona coneguda, que és mort ja, l'Adrià Lluís Tresens, que va ser creu de Sant Jordi, el germà Adriano, que li deien, que era el que estava davant de la presó Model molts anys, per defensar els presos polítics i tota aquesta moguda que hi havia en aquell moment. Vull dir que era un home molt activista i un home que era de Santa Coloma Caral i que tenia la catalanitat molt arrelada a dins i tot això de fer caramelles i dudar les va arribar a semblar perfecte. En poques paraules, vam començar a assajar i venien les noies de les monges, venien a la Salle, que teníem un teatre, i allà va començar el... diguéssim, la meva afició per la dansa, que és la que més endavant he anat tirant jo al llarg i conreant fins al dia d'avui, que encara com a ex-dansaire estic a l'Esbart Sant Jordi del Foment Martinenc. I clar, tot això a poc em va anar portant a conèixer, a viure i a conviure la tradició i la cultura de Catalunya i arriba un moment, jo estava fent batxiller, el batxiller elemental, aleshores, i clar, la part econòmica és important i les ganes que teníem amb aquella edat ja de 14, 15 anys de dir, escolta, jo vull tenir un calaró perquè a casa vam molt justos i no em puc tenir massa, no sé què, jo he d'aconseguir un treball. I li vaig proposar als pares d'anar a treballar, em van dir que vale, però que sisplau que no deixés els estudis i jo vull pensar, ho puc dir ara que ja no hi són, que el pare o la mare van anar a parlar amb el germà Adriano, perquè al cap d'uns dies em truca i em diu, escolta, m'he assabentat de que vols anar a treballar i deixar els estudis, això no ho pots fer. Dic, home, germà, què és que jo? Diu, no. Diu, si tu em promets que acabaràs el batxiller fent nocturn, perquè la Salle tenia batxiller nocturn, jo et buscaré una feina. I a primers de juliol de l'any 66, que jo tenia 15 anys, em van contractar a Musical Emporium, Rambla, davant de la Font de Canaletes, que venia amb partitura, sabeu que està Beethoven, que encara està una mica més avall, doncs tant Llobet, que era Llobet i Fia, i Comandites, es deia exactament, que era Musical Emporium, estava allà, i allà vaig entrar i vaig veure tot el que jo veig en aquesta casa, tot ple de prestatges, amb unes carpetes d'aquelles antigues, com si fossin llibres grans, vermells, sabeu, d'aquells tan xulos, forrats de vellut, i a fora posava Mozart, Beethoven, Leeds, bueno, i allà tenies que anar a buscar les partitures, i allà vaig, a més, començar a conèixer doncs, que hi havia un món que era la música clàssica, que hi havia uns compositors, vaig començar a vendre guitarres, a vendre instruments, bé, el germà s'ho va muntar perquè jo anés a treballar, i la meva primera nòmina oficial la tinc des d'aquell juliol de 1966, en 15 anys que em van contractar. Vull dir que vaig acabar el batxiller, però quan vaig acabar, jo vaig complir la meva paraula. El germà li va dir que acabaria el batxiller i quan vaig acabar quart va dir prou, ja no estudio més i me'n vaig a treballar. I a partir d'aquí, doncs, bueno, en aquella època era fàcil, vull dir, els que sou
de la meva edat sabeu que si deixaves una feina no costava gaire de trobar-ne una altra bastant ràpid, i així va ser. El que passa que quan vaig arribar a l'edat ja dels 18 anys aproximadament, ja em vaig tirar pel tema de conduir, amb el carnet de conduir, sempre m'ha agradat des de partir d'allà el tema de la conducció, i em vaig posar primer amb el que podia, que era conduir furgonetes, repartint de tot, repartint ous, repartint quadres, bueno, el que sortia, ho fèiem tot el que es podia en aquell moment, fins que em vaig poder treure l'altre carnet, que era el que dèiem el de camión, en el seu moment, no? I amb el de camions sí que ja vaig fer un esglaonet més i ja vaig començar a agafar camions d'una empresa de construcció, que eren aquells que en deien camions volquetes, que els carregàvem de gra o sacs, en fi, el que fos, i recordo fent molts viatges, per exemple, a Montcada i Reixac, a la fàbrica de ciment. Vull dir, va ser una època que va anar passant, més o menys, per fer-ho una mica ja més breu, doncs fins l'any 1976, amb què em caso. I a partir d'allà hi ha un canvi amb la meva, diguéssim, part professional, que comença una altra etapa. Però mentrestant, tu seguies vinculat al mundillo de la festa? Sí, això mateix. El que passa és que dins d'això, que a veure, ho he volgut explicar seguit per no deixar-me res del que era el fil conductor del que era la feina fins aquell moment en què em caso, clar, jo quan surto de la Salle, jo estava allà al Català dels Aires, perquè el Cecili Jaume ens venia a ensenyar, perquè tenia un objectiu molt evident i molt clar i molt correcte, que era dir, jo preparo perquè després vingueu a l'esbar on jo estic, que és el Català dels Aires. I llavors vam començar a combinar els assajos, perquè el germà no volia deixar l'esbar, perquè volia que cada fin de curso hi hagués allí gent cantant, tocant la guitarra i fent esbar. Ell volia això, el seu fill. I gent recitant poesia, perquè és igual, molt per sobre, era una de les meves facetes, com que tenia tanta memòria, doncs a mi em van fer, pràcticament em vaig passar tots els cursos, cada any em tocava recitar alguna poesia a final de curs. Molt breu i molt anecdòtic. Un any em van fer a recitar una poesia davant del capellà de la parròquia del barri de Sant Miquel del Port, que estava a primera filia, i només us diré el títol, que es deia Mi oficio es bendecir, evidentment era en castellà, i parlava del temps de la República, quan va haver-hi tot el problema amb els capellans. Allò va ser, vamos, aquell capellà, jo crec que si no es va desmallar en aquell moment a la cadira, va ser de miracle. Però bé, anècdotes a part, me'n vaig anar al Català dels Aires, jo amb dos nois més que ballaven amb mi a l'esbar, vam anar a parar al Català dels Aires, dos noies també van venir al Català dels Aires i ja es vam incorporar al grup ja de juvenils, perquè el català tenia infantils, juvenils i cos de dansa. I ja vam començar amb el cos de juvenils. En aquell moment teníem la Maria Rosa Alonso, de directora de l'esbar Català dels Aires, una gran mestra, una dona molt preparada que venia del món de la dansa clàssica i realment amb una metodologia que ho feia fàcil ensenyar-te a ballar, i era fàcil aprendre. I a part era molt rigorosa, molt purista, vull dir, li agradaven molt els detalls. Si havies de ballar a la dansa de Castellterçol o el ball pla amb el braç aquí, no el posessis aquí perquè de seguida venia, et picava la mà i et deia el braç i ja saps on ha d'anar. Em vinc a referir que a aquest nivell arribava, i per això l'esbar Català dels Aires sempre ha tingut, dins de la seva línia de tradicional, que està molt bé, ha tingut doncs, un rigor amb l'actitud a l'hora de ballar, amb els braços, amb els moviments. I bé, vam estar al Català dels Aires, si no recordo malament, aquí vaig conèixer la meva dona, ja. Vull dir, el Català dels Aires. Vull dir que els dos, tota aquesta història meva ha anat agafat de la mà de la meva dona, de la Mari Carmen Zarroca Martínez, sí, d'ella. Per què? Doncs perquè jo vaig arribar, que si tenia en aquell moment 17 anys, devia tenir 16 o 17 anys, ella en té 5 menys, en tenia 12. Clar, ella estava just, començava amb els juvenils, i jo ja estava entrant al cos de dansa. En aquell moment ni ens miràvem, com qui diu. Per què? Doncs per la diferència d'edat, no?
Però, clar, tal com va anar a passar els anys, va fer que al final acabessin sent parella, que al final es caséssim i que arribéssim al dia d'avui, que portem ja a l'agost, farà 46 anys que estem casats. Vull dir que va iniciar, diguéssim, amb aquelles coses que a vegades comentem, ella i jo, i deien, te'n recordes que al principi tu i jo no ens caiem simpàtics un a l'altre? I mira on hem arribat. Doncs bé, anècdota també a part, el Català d'Ensaires, vam estar molt bé, crec que vam tenir un nivell molt important. Hi ha records xulos d'aquella època, jo recordo que per Sant Roc anàvem a la plaça Nova, que es feia la ballada a la plaça Nova, i quan acabava la ballada a la plaça Nova ens anàvem a dutxar a casa d'una dansaire que vivia al carrer Princesa, perquè a les 6 del matí agafàvem l'autocar per anar a Ceret, perquè si us recordeu, a Ceret, alguns ho recordareu, a la plaça de Braus, igual que ara fan sardanes, es feien trobades d'esbars de Catalunya. I aleshores vam anar, o sigui, anàvem allà, per nosaltres allò era un cap de setmana fabulós, perquè anaves a Sant Roc, plaça Nova, ballaves, agafaves l'autocar, t'anaves a Ceret, tornaves, o sigui, vam fer moltes sortides, vam fer ballades molt importants, recordo algunes al Palau de la Música, també, i crec que érem un dels esbarts en aquell moment, no hi havia encara tot el tema, just començava, em sembla, el tema de la dansa de creació amb el Melo, no? Més o menys, jo crec que el Melo, Cubeles i després l'Albert Sanz són els que van començar a marcar tota aquesta línia, però nosaltres estàvem a la línia tradicional. I això va fer que el grup que havia crescut, que tenia 8 o 10 parelles amb un nivell, permeteu-me que ho digui amb modèstia, però bastant bo tècnicament, doncs diguéssim, escolta, no ens volem quedar només a lo tradicional, no? Fer com una reunió, vam dir, volem mantenir lo tradicional, però ens agradaria obrir-nos a noves creacions, perquè ja funcionaven doncs, aquests tipus de coreografies. Quin any era això? Doncs pues mira, això devia ser el 69, prop del 70, més o menys. El 70 ja volíem fer... Sí, revolucionar. Sí, perquè ja hi havia esbars que ho feien. I ja hi havia gent que ho estava fent. Pocs, però ja ho feien. I aleshores vam fer la reunió i vam proposar la junta directiva. I el Català, en la seva línia, molt respectable, va dir no. Nosaltres seguim amb aquesta línia i nosaltres, uns quants, no sé si uns quants vam ser la majoria, malauradament, del cos de dansa, vam dir, doncs nosaltres no, i marxarem, i vam dir, fem un esbar, nosaltres, doncs vale, fem un esbar. Això passava molt, ha passat molt amb el món dels esbars i en molts àmbits de la cultura popular. I vam crear un esbar, li vam posar el nom de Sant Jordi, la dona també va venir, vull dir que vam fer el pas tots dos ja, i vam continuar assajant al mateix lloc on assajava el Català d'Ensaires, a la Penya Cultural Barcelonesa, al carrer Sant Pere més baix. I ells assajaven un dia, nosaltres assajàvem un altre dia, ens trobàvem per allà, la relació era normal, no? Va ser un marxar, però no va ser allò de barallança ni... Va ser una cosa una mica més tranquil·la, crec que a ningú li va agradar haver de deixar amics a una banda o l'altra, però bueno, vam començar. I al cap de, jo què sé, 2 o 3 anys, va haver-hi l'oportunitat d'anar al Foment Martinenc de Barcelona, a Sant Martí de Provençals, i l'esbar Sant Jordi es va traslladar a Sant Martí de Provençals fins al dia d'avui, que encara està allí el Foment Martinenc. Vaig continuar, vam continuar, perquè ja quan dic... I era el mestre d'aquestes noves barres. Aquí vam començar amb un ex-dansaire dels més antics que teníem, que era el Fernando, un és Ferran Cebrián, que va ser el segon, Fernando Sanz, el primer, el Ferran Sanz, va ser el primer mestre, que era un dels antics dansaires, que hi havia el Català dansaires. Quan nosaltres vam arribar, ell ja estava als grans. I després, un dansaire company nostre va agafar el relleu i va ser el Ferran Cebrián. I quan ho va deixar el Ferran Cebrián, el Sant Jordi, que ara ha celebrat el 50 aniversari, perquè es va crear el 1970, doncs dic que ara, encara que han passat 2 anys, perquè amb la història de la pandèmia no es van poder fer les activitats. I ara, per exemple, estan celebrant coses que no van poder fer fa 2 anys. I quan ho va deixar el Ferran Cebrián, va venir un altre germà, que també estava a l'esbar, que era el Xavier Cebrián, i després ja ho va agafar el que hi ha ara, que es diu Joan Ramon
Martínez, no, Raimundo, no, Joan Ramon Martínez, em sembla que un nom no me'n recordo, però Joan Ramon és el que ho porta ara. Vull dir, aquests són els mestres que han anat passant fins al dia d'avui. Nosaltres vam seguir la línia del català a través del Sant Jordi, mantenint balls tradicionals. No sé, em ve al cap el ball de punts, el ball de remitxers, la quadrilla, vull dir, tots aquells balls tradicionals que feia el català els vam mantenir, però a poc vam anar incorporant pues, alguna dansa ja més de coreografia nova. I aleshores, si això va ser el 70 fins al 76 que es vam casar, jo va haver-hi 2 anys, devia ser l'any 72 o 73, que vam demanar una excedència a la Carme i jo, ella encara va continuar un temps, nosaltres encara no estàvem casats, aleshores, i jo vaig fer 2 anys, el 72 i el 73, que em van venir a buscar per si podia ajudar a l'Esbar de l'Agrupació Cultural Folclòrica Barcelona, l'Esbar Barcelona, que estava al carrer del Pi número 6, que és on estava l'Antoni Anguela, si us en recordeu. L'Antoni Anguela era el secretari d'aquella associació. Llavors em van venir a demanar ajuda perquè, bueno, ajuda, si podia donar un cop de mà i ballar amb ells, perquè tenien un compromís molt gran, tenien que anar a Orense uns dies a fer unes actuacions a la plaça de l'Ajuntament, i eren dies entre setmana, i hi havia gent que no podia, i bueno, doncs vaig anar, els hi vaig ajudar, vaig anar a Orense, vaig estar amb ells, i després vaig estar 2 anys que combinava el Sant Jordi i a l'Esbar Barcelona. Vull dir que aquí la Carme no, que no va venir al Barcelona, però jo sí que vaig anar. I ja després, el 76, es vam casar i vam continuar a l'Esbar Sant Jordi. De fet, nosaltres encara estem a l'Esbar Sant Jordi. El dissabte, dia 14, vam fer el Ball de Rams davant de la porta del Foment Martinenc i la Carme i jo vam anar a ballar al Ball de Rams amb els antics dansaires. Vull dir que conreem, encara que sigui una miqueta, la dansa i, a més, mantenim el contacte amb l'Esbar Sant Jordi fins l'últim moment, perquè és ara, degut a la pandèmia, que estan celebrant aquestes activitats. I el 76 ens casem i aquí comença una altra etapa diferent. De feina, parella, que troba una altra feina diferent de la que estava fent, i jo que dic, bé, jo no vull portar més camions, i ara vull ser professor d'autoescola. I em vaig apuntar a uns cursos de la Federació d'Autoescoles, que eren de 3 o 4 mesos, si no recordo malament. Teníem la sort que els exàmens per professor només es feien a Madrid i a Barcelona, vull dir que la gent que anés de Cádiz o d'on fos tenia que anar a Madrid o a Barcelona. Jo vaig tenir sort perquè es feia a Barcelona. Nosaltres vivíem a Diputació Casanovas, i la Federació d'Ateneus estava a Casanovas Diputació, cantonada al davant. Vull dir que allò encara m'ho va posar molt més fàcil. Vaig poder fer el curs, el vaig fer, el vaig aprovar, i no se m'oblidarà mai que just amb un dels companys, el d'Àvila, que estava amb mi, que era de l'Hospitalet, estava mirant la llista d'aprovats i suspesos, i clar, vam veure, aprovat, tots dos, ens vam abraçar, i algú per darrere ens toca i ens diu, ¿queréis venir a trabajar a Cádiz? Os damos vivienda, sueldo, no sé què, i vam girar i vam dir, clar, per això que us he dit, perquè com que només examinaven a Madrid i a Barcelona, les autoescoles tenien que anar cercant i la manera de cercar era dir, hi ha hagut convocatòria a Barcelona, anem i oferim llocs de feina. Evidentment no el vam agafar, a mi em venia molta il·lusió, acabat de casar, continuar a Barcelona i poder fer la feina a Barcelona i evidentment vaig trobar feina a seguida a l'autoescola Barcino, i vaig estar treballant a l'autoescola Barcino fins que l'any devia ser el 78-79, un dels profes de la Barcino em va proposar fer una societat i muntar una autoescola a nosaltres. Vam muntar l'autoescola Ecuador i després de fer l'autoescola Ecuador vam anar a Sant Just, perquè aquest xicot era a Sant Just i en allà volia muntar també una autoescola. Per tant, hi havia autoescola Ecuador a Barcelona, al carrer Berlín, i a Sant Just, al carrer Sadet. I aquí comença una altra etapa diferent, que és l'etapa en Francesc Malià i la Carme Sarroca a Sant Just d'Esvern, vinculats a molts projectes. No sé per quin voleu que comenci, si és igual un que un altre, però ja que estem amb el de l'autoescola, vam anar a viure a Sant Just, vam anar a viure al mateix carrer on teníem l'autoescola,
al mateix edifici on teníem l'autoescola. L'autoescola estava a la planta baixa. Culturalment, quin programa em vas trobar? I culturalment em vaig trobar un Sant Just molt actiu, sobretot a les festes de tardor, perquè l'Ateneu era molt i molt viu amb activitat. Moltíssim, cosa que l'Ajuntament no fotia res. Això era ja l'època, principi de la democràcia? Sí, 79. Sí. Bueno, estem parlant ja de l'any 79. No, bueno, just. Sí, abril, sí, sí. Abril del 79 és primer Ajuntament democràtic. Doncs pues ja està. Va ser el 79, l'Ajuntament estava parat, no feia absolutament res, però l'Ateneu sí que feia, i el més potent que feia, a part de la festa a l'Ateneu que feien ells, era la setmana de l'Ateneu. I llavors, clar, allò eren les festes de tardor que es feien a l'octubre, que duraven una setmana, i la moguda no era només dins de l'Ateneu, no, no, era per tot el poble. Però és que l'Ateneu tenia, no em vull deixar cap secció, segur que me'n deixaré alguna, però hi havia cor, hi havia coral, hi havia cant gregorià. En cant tenies tres disciplines. Tenia una escola de música brutal que molts ajuntaments voldrien haver-la tingut en aquell moment i la feina que feia des de ben petits a nanos amb molts instruments. Això l'Ateneu, eh? Després tenia una d'això d'art, com es diu, una associació d'art que es deia Arteneu, perquè ensenyaven a la gent, doncs bé, a pintar i de més. Després tenia, com no pot ser menys, una secció excursionista que funcionava brutal. Tenia una revista, que la tenim per aquí, que és la Vall de Vers, que funcionava també des de feia molts anys i que era la revista del poble. Tenia un grup de teatre. Tenia un grup que es deia Xiveques, que l'heu sentit anomenar, perquè va ser un dels grups importants. D'allà va sortir els tres Borràs, es deien, el que estaven els... Un d'ells era de l'Ateneu de Sant Just, el Joan. Hi havia dos Joans, ara no me recordo el cognom, però un dels tres venia de Sant Just, del grup que estava vinculat a Xiveques, i llavors, clar, la setmana a l'Ateneu tothom sortia al carrer, hi havia moltíssima activitat, i vam dir, amb la Carme, vam dir, bueno, ens apuntem a l'Ateneu i ens apuntem a l'Esbar. I clar, vam anar a l'Ateneu i vam dir, venim apuntant-se com a socis i ens volem apuntar a l'Esbar. I la primera sorpresa és, no hi ha Esbar. Com que no hi ha Esbar? No hi ha Esbar. A Sant Just l'única referència que hi havia era amb una escola que es deia Escoles Núries, que els mestres, en una època, molts anys enrere, havien fet doncs, el ball del rogle, el patatú, fèiem uns quants ballets perquè els nens, com una activitat extraescolar, podíem dir. Però si això era el 79, us estic parlant a lo millor de l'any doncs, 68, 69, almenys feia 10 anys que ja no funcionava allò. Vam anar a Escoles Núria per veure si hi havia alguna cosa per recuperar que valgués la pena, no? Per tirar endavant, partitures, vestuari, no hi havia res. I vam seure la presidenta de l'Ateneu, una taula allà a l'Ateneu, i li vam dir, mira, això és el que hi ha, nosaltres venim d'aquest món, tenim moltes ganes de ballar, i ens veiem amb ganes i amb ànim de tirar tots dos endavant la creació d'un esbar. Vols dir, voleu dir, creieu que realment això funcionarà perquè aquí no n'hi ha hagut mai cap, no sé. I aleshores, clar, a partir d'aquí vam dir, nosaltres tenim un avantatge, vivim a Sant Just, tenim una autoescola, cada dia passa molta gent per l'autoescola, estem moltes hores en contacte amb ell, tenen fills, uns tenen edat d'entrar al cos de dansa, altres tenen edat d'entrar als infantils o juvenils. Jo crec que podem fer una tasca de difusió per aconseguir que la gent s'apunti. Diu, bé, si ho aconseguiu, aquí teniu el lloc i ho podeu fer. I ens hi vam posar el 79, el juny del 79, i us puc dir que el 3 de maig de 1980 vam estrenar amb més de 200... més de 140 dansaires, perdó. O sigui, l'Esbar el vas crear tu i la Carme. La Carme i jo, tots dos. Ella portava els infantils i juvenils i jo feia de mestre al cos de dansa. I vam arrencar amb això, amb tota aquesta gent. Vam tenir el suport, tot s'ha de dir, de vestuari i partitures per arrencar, això és complicat, i ens va ajudar molt l'Esbar Sant Jordi. Ens va deixar quan feia falta algun vestuari per ballar, si feia falta partitura per les cobles ja, doncs també ell ens les deixava. Ell ens va portar els contactes de les cobles i directors musicals que treballaven amb ells i amb tot aquest suport vam aconseguir un grup de juvenils que hi havia, doncs, a lo millor, unes 20 nens i nenes,
als infantils, de juvenils poder n'hi havia 18 o 20 també, i de grans érem quasi 30. Per això dic que entre això, més tota la Junta i la gent que va col·laborar, perquè molts vestits ens el vam fer nosaltres. Nosaltres anàvem a, no sé si ja ha desaparegut, em sembla, a Portal de l'Àngel, hi havia un magatzem de roba que es deia Magatzems Barcelona, que venia, igual que el que hi ha aquí a Roger de Llúria, Canals es diu, Can Casals, això que és tan famós, que venen roba per fer tu la confecció, doncs aquest estaven allà. I sé que baixàvem amb alguns pares i mares, compràvem la roba, i el dissabte i diumenge pujàvem a dalt a casa de la Carme i el Francesc, només havia de pujar a l'escala, i ens posàvem allà a cosir, demanàvem pizzas i el que fos, i així vam anar fent. Vull dir que va ser molt il·lusionant el poder començar això i poder arribar a estrenar amb això. Això que va començar el 80 va tenir un final que ens va saber molt greu. Jo sempre ho he reconegut, la Carme ho hem dit, com un fracàs perquè no... No sé si el vam encarar, jo crec que el vam encarar bé perquè vam mantenir els tres grups fins molts anys, fins al 2000 del 80, vam fer 25 anys. A 25 anys va plegar l'Esbar. Just fer el 25 aniversari va ser quan va plegar, però va ser perquè vam perdre tot el que teníem de coixí per pujar, que eren els nens i nenes, perquè la societat va canviar. Perquè els papes i les mames ja no portaven els nens a ballar a l'Esbar, els portaven a fer altre tipus d'activitats, perquè els centres cívics van créixer i oferien coses que no oferien els ateneus, perquè era més còmode anar al centre cívic perquè era nou, estava tot recent estrenat i l'ateneu pobre tirava com podia a les instal·lacions que tenia. Crec que va haver-hi tot un cúmul i un canvi de societat que va fer, que almenys a nosaltres ens va afectar, i després que a Sant Just no ens enganyem. Em sap greu dir-ho, però és un poble encara dormitori. Sant Just està a Barcelona, estàs tocant Barcelona. Quan deixes la Diagonal entres a Sant Just, ja. Vull dir que la gent va a dormir i el teixit cultural i associatiu s'ha anat a poc diluint, igual que s'han anat diluint les festes de tardor de l'Ateneu i ha quedat limitat a la festa de l'Ateneu, que la fan una setmana, les activitats que generen els propis gent que conforma l'Ateneu i les seccions i res més. Però tu, a part de l'Esbart, vas començar a ficar en el món ateneístic, diguéssim, aquí? O va sí, ser més endavant, això? Sí, perquè si jo al 80 començo, diguem al 80, no, al 79 començo amb el tema de Sant Just, amb la dansa, a Sant Just, això és el 80. El 88, com que ja es va jugar amb el món d'esbars, amunt i avall i de més, vam començar a conèixer-nos, no, gent? Perquè tots ens trobem als mateixos llocs, per dir d'una manera o una altra. I un dia em trobo amb el Jordi Font, que estava a la Federació d'Ateneus, que ell era en aquell moment el secretari de la Federació d'Ateneus. I llavors em diu, Francesc, tu hauries de venir a la Federació d'Ateneus, que no sé què, ens donaries un cop de mà. El Jordi Font estava vinculat també a les Jornades Internacionals Folclòriques de Catalunya. I també hauries de venir a les Jornades Internacionals Folclòriques de Catalunya. Però això de les Jornades Internacionals, això qui ho pareix? Això, te començo per les jornades o per... Que és igual, no? Per les jornades, per exemple. Anem per les jornades. Jo dic que sí a GIF, dic que sí a Federació d'Ateneus i ja entro. Tots dos entro a la vegada, l'any 88. Aproximadament, us ho dic de memòria. Existia la GIF. La GIF neix l'any 1972, les crea l'Esbar Lluís Millet amb el seu director i coreògraf, que era el Joaquim Navarro. Per això el 50 aniversari es va celebrar al Centre Mural, perquè era la seu, l'estatge social de l'Esbar Lluís Millet l'any 1972, i ja que se celebrava ara el 50 aniversari, que millor no que tornar a la seu original d'on ells havien nascut. I aleshores neix allà. Era un festival que es feia a Barcelona i que l'objectiu era portar alguns grups estrangers, alguns grups espanyols i alguns grups d'aquí de Catalunya i fer actuacions, si busquem algun programa d'aquella època veureu, que era sobretot vinculat a Gràcia perquè el Navarro era regidor o tècnic de l'Ajuntament del districte de la Vila de Gràcia. Llavors ell va tenir clar, era una època, el 72, ja us ho imagineu, que era molt difícil aconseguir suports i, de més, havies de treballar molt a nivell de suports
de fora, ministeris i coses d'aquestes, i ell tenia mà amb això. A més, la GIF venia, com molts en el seu moment, del que eren los coros i danzas, en el seu moment, a nivell d'Espanya. I a partir d'aquí van néixer molts festivals. Els festivals que avui tenim a nivell de danses tradicionals, festivals internacionals que hi ha a Espanya, a Catalunya doncs, en tenim ja... Ara em sembla que deuen quedar l'Egip només, que arrenquin d'aquesta arrel. Vull dir, en el seu moment teníem també Can Toni Gros, que crec que arrencava de la mateixa arrel, però ara queda només l'Egip. I clar, CIOF, que era el Comitè Internacional de Festivals Folclòrics, era qui aglutinava. Allà hi havia una presidència on estava el Navarro, també en aquella junta, i estava la Maruja San Pelayo, que era una deixeble de la germana de Franco, que era qui portava tot el rotllo dels coros i danzas. I a partir d'allí van dir, pues ara hemos de... Les regiones hemos de conseguir que los festivales... Bueno, pues venga. I van anar a festivals a cada lloc. I aquí... Tu t'hi fiques al 88, aquí. Sí. Jo m'hi fico al 88 amb algun objectiu, molt clar. Claríssim. Havia passat molt ja l'època de coros i danzas perquè a poc anava canviant el xip. Vull dir, allò d'haver de convidar cada any un grup d'Aragón, uno de Madrid, això va anar passant a la història. Quan jo vaig entrar a la GIF, només venien ja grups estrangers. De fora de Catalunya. No es convidava ja, això s'havia aconseguit, trencar una mica l'esquema amb això, però encara s'havia de trencar una mica més. I el que s'havia de fer era trencar l'esquema de festival de grups que venen, que es troben i fan una actuació i punto, o que agafen i ho reparteixen pel territori perquè els ajuntaments vagin veient com ballen, amb un altre model que és anem a mirar de fer intercanvis a través de Difolc amb els esbarts i amb els grups que hi ha a cada població on anem. Perquè quan vingui el grup de Geòrgia i es trobi amb l'esbar de Mollet, després, l'esbar de Mollet pugui tenir una possibilitat d'anar a participar al festival o a casa d'on vagi, i així es van començar a fer intercanvis. Aquest va ser un dels meus objectius principals que el vaig aconseguir, crec que vam arribar a fer-ne molts. De fet, jo en recordo alguns amb molt de carinyo i complicats, com Israel, Xina i l'altre que era, mira, i Rússia, vam anar a Rússia també, i encara hi havia un altre que va ser Brasil, els quatre. Però dels quatre només us faré un detall d'un, que vam anar a Xina amb l'esbar Mar Blava de Malgrat, que venia l'alcaldessa amb el grup també, i era quan, era l'any, espera, 1995. Vam anar a Macau. Macau encara era un protectorat, o no sé com es deia, de Portugal. I Hong Kong era de Gran Bretanya, de dalt. Sí, ja ho dic bé. Aleshores, vam anar a Macau, vam estar instal·lats a Macau, però vam anar a fer actuacions a Hong Kong, vam anar per tota aquella zona. El governador de Macau, que el tinc per aquí, ens va donar un diploma per haver participat en xinès i en portuguès, en allà i tota la història, però, vull dir, eren festivals brutals. A lo millor participaven 40 grups. Eren maratons de dansa que es feien, no? I clar, que un grup català pogués estar allà en la seva senyera, doncs això era molt important. I quan anaves a Brasil i ho feies i portava la teva senyera, doncs també era molt important. I així, a poc, ho vam fer amb lo de CIOP. Després ho vam fer amb l'Aplec, també, però vamos. I de Xina, deia només un comentari, que sempre tens un dia lliure, i vam fer un dia lliure amb la guia xinesa que ens havíem posat, que parlava anglès i parlava una mica castellà, i havíem demanat permís per entrar a Xina, perquè clar, nosaltres anàvem a Macau, a Portugal i a Anglaterra, no anàvem a Xina. I teníem visat per entrar, vam agafar un autocar, vam entrar, vam veure una realitat que a mi em va esfereir molt, i que des de llavors va dir que no tornaré a Xina mentre es pugui, perquè crec que, a veure, salvant les coses, perquè tampoc es pot generalitzar d'aquesta manera, però realment el que vaig veure d'allà i com vivia la gent a mi em va copsar molt. No? Aleshores, la tornada, que veig, recordo que tornàvem pel costat del riu Groc aquell, em sembla que li diuen el riu Setze o alguna cosa així, quan vam entrar a la frontera ens van tenir retinguts que no sabíem ni si podíem entrar.
no es creien d'on venien, no sabíem què havíem anat a fer, i érem un grup de dansa, que veníem de fer una mica d'excursió per allà, i vam passar un canguelis, tots allà plegats, l'alcaldessa trucant a tot arreu, a veure, i al final, després de moltes i moltes hores, vam poder entrar. Bé, com a anècdota, però em vinc a referir que un dels objectius que era aquest, que els grups anessin amunt i avall, jo crec que el vam aconseguir. Recordo l'Esbar de Rubí, que va anar a Mèxic, també. Recordo l'Esbar Sant Just, que va anar a Israel, que havia anat també a Sicília. Vull dir, molts esbars han sortit a través de l'EGIF. Un altre dels objectius que m'havia marcat en el moment d'entrar a nivell de l'EGIF, perquè clar, primer es deia EGIF, avui es diu EDIFOL perquè arriba un moment que quan des de la mateixa entitat es fan més activitats que no són només les jornades internacionals folklòriques, evidentment se li ha de canviar nom per donar-li visibilitat i protagonisme a les altres activitats que es fan. Però bé, seguint amb el de l'EGIF, el primer ja l'havíem dit, que era el tema d'aquesta mica d'estigma que hi havia d'alguns festivals que provenien, no? Com hem dit, el que era la secció femenina en el seu moment. Aquest crec que avui en dia està totalment aconseguit, però vam obrir camí en aquell moment, ho vam poder aconseguir amb això que comentava de l'intercanvi, sobretot amb altres esbars i grups. I l'altre era la implicació territorial, a nivell de territori. Clar, fer un festival només a Barcelona, quan a Barcelona es fan tropecientes mil coses, no? I està farcida de coses. Hi ha pobles arreu de Catalunya que no tenien possibilitat, per dir-ne algun, no molt gran, sap greu dir-ne algun perquè sempre t'han deixat més, però bueno, diguem l'Alforja, diguem Belianes, diguem aquells pobles que mai tindran la possibilitat de tenir un grup, no sé, de Mèxic o d'Argentina o de Geòrgia o de Kamchatka, doncs ens semblava que havíem de donar el màxim de facilitats perquè els ajuntaments ho poguessin tenir. Aquesta implicació territorial crec que també la vam aconseguir. Jo recordo quan vaig deixar la GIF l'any, l'últim GIF que vaig ser va ser el 2008, o sigui, vaig estar pràcticament 21 anys a la GIF, doncs el 2008 devíem tenir 32 o 33 poblacions que celebraven GIF durant aquests 15 dies, no? Perquè va començar sent un festival a Barcelona a principi d'un dia o dos. Però clar, vam fer una altra cosa que era molt important també, així com era important tenir una seu per donar-li protagonisme, identitat, de dir Calella, doncs anem a Calella. I des del principi es vam instal·lar a Calella, no només perquè els grups tenien una bona oferta hotelera, que també la vam tenir, evidentment, sinó perquè hi ha molta activitat cultural també a Calella, hi ha geganters, hi ha esbar, hi ha l'aplec pairal de Catalunya, que és el de sardanes, que és el de Calella. Vull dir, em vinc a referir que hi havia tant de moviment i tanta activitat cultural, tenien també mitjans de difusió com ràdio i televisió Calella, un ajuntament molt motivat amb aquestes coses, feien la fira de Calella, feien també l'Octoberfest al mes d'octubre, vull dir que si fem un repàs, Calella era un lloc ideal, no excessivament gran, i pels grups que venien de fora i que treballaven tots aquests dies i feien molts quilòmetres, els anava molt bé tenir els dies que els donàvem de descans i poder gaudir de la ciutat, del que oferia la ciutat, de la mateixa programació d'activitats que tenia cultural la ciutat i fins i tot, per què no, o de la piscina de l'hotel o de la platja que tenien allà al costat. I si volien anar un dia a Barcelona o on fos, ho tenien ben proper com per poder-ho conèixer. Per tant, Calella ens va semblar que l'havíem de potenciar com acte inaugural i a dia d'avui continua sent la seu de la GIF Catalunya, de les Jornades Internacionals Folklòriques, cosa que celebro. I penseu que hi ha hagut almenys 4 canvis d'alcaldia o 5 pel camí de diferents colors i tots ho han mantingut i els hi ha semblat bé. Clar, això feia que si ja teníem les poblacions que ens acollien, que havien fet ja la diversificació a nivell de territori, si ja havíem aconseguit treure aquell petit estigma que teníem en allà, l'últim repte que ens vam marcar va ser trobar grups
de nivell. No podia ser portar grups a qualsevol preu. Perquè penseu que en aquella època els grups s'oferien per venir només perquè els hi donguessis a lo millor el dormir i el menjar, ja, perquè volien sortir. I no. I aquí és on vam aprofitar molt a CIOF. Vull dir, vam agafar CIOF, perquè era un festival CIOF, nosaltres, així ens va posar el Navarro en el seu moment, i a més jo estava, com que el Navarro va marxar, em van posar a mi de vicepresident de CIOF. I jo vaig estar vicepresident de CIOF encarregat del tema, sobretot, de beques d'estudi i investigació. Per això en parlaré després. Primer acabem el tema aquest que us deia de què és el que guanyàvem estant a CIOF o no, la qualitat dels grups. Perquè CIOF, a part d'estar vinculada a nivell d'Espanya, està vinculada a nivell internacional. I no és el mateix demanar un grup de la Xina, de Taiwan, d'on sigui, per venir aquí, al Festival de Catalunya, no només per nosaltres, que dir-li a CIOF, escolta, hi ha alguna gira a nivell europeu que arribi fins a casa nostra i que puguem aprofitar un grup dels que està girant? I és el que feien ells, fer aquesta coordinació de grups. Llavors, si portaven un grup de Mèxic, venia i actuava potser a Itàlia, a França, a Suïssa, i després venia a casa nostra. Clar, si havia fet 3 mesos de circuit, i entremig dels 3 mesos eren doncs, 15 festivals o 16, a l'hora de repartir els viatges, l'estada i demés, sortia molt més a compte, i era un grup reconegut per CIOF Mèxic que te l'enviaven tota la garantia. Perquè jo, al principi, us puc dir que m'havia arribat a trobar autocars davant de l'hotel a Calella que m'arribaven en nens. En nens, quan el festival està prohibit que vinguin menors. I allà, festivals infantils. Perquè molta gent, en aquella època, venien així. T'enviaven, a lo millor, un vídeo, que era un vídeo vés a saber de quan ni d'aquí, o unes fotos que vés a saber de quan ni d'aquí, i la garantia aquesta la vam tenir. I crec que vam pujar molt al nivell dels grups des de que vam entrar a CIOF i vam poder treballar amb aquest tema. Per tant, CIOF ens va aportar també aquesta part positiva. I la meva més personal dins de CIOF han estat diverses. Primera, que he tingut la possibilitat de conèixer tots els festivals d'Espanya a nivell folclòric. M'he recorregut totes les capitals d'Espanya, podríem dir en tots... Bé, bueno, ens hem recorregut, perquè la Carme venia amb mi, on anava jo venia ella, perquè a ella li agradava tot això també. I, a part d'això, he conegut, però moltes persones responsables de grups, que després han volgut apropar-se també al nostre festival per conèixer-nos una mica més i intentar fer altre tipus d'intercanvis, no només de grups de dansa, sinó d'exposicions, de conferències, de seminaris, i d'això n'hem fet molts. I ja quan vaig caure directament em van donar no només la vicepresidència, sinó que em van donar la responsabilitat de ser el responsable, perdó, la responsabilitat de les beques CIOF, que són unes beques que feia CIOF amb el Ministeri, amb l'INAEM, que en la seva època, quan jo les veia agafar, estaven quantificades en 600.000 euros, ai, perdó, pessetes, i quan la vaig deixar a la darrera em sembla que estava a 750.000, i estic orgullós i content de que durant el meu període, no perquè jo ho hagi decidit, perquè hi havia un jurat, evidentment, però va haver-hi 3 beques que van estar donades a aquí a Catalunya, 3 treballs que s'han editat, que són 3 llibres, que després, si voleu, els podeu veure. I el primer, si no recordo malament, per ordre, era un que parlava del ball, la mort i la tradició de la mort amb el ball, que el va fer en Massip, amb un company seu. El segon, si no recordo malament, era el ball del Ciri, que ho va fer la Montserrat Garric, la meva exmestra, la Maria Rosa Alonso i algú més, i el tercer, un company de la casa, que és el del món dels esbarts, que va fer el Roger Costa. Vull dir que van ser 3 anys seguits que Catalunya estaven allà. Us puc dir que va haver-hi comentaris a nivell de... Encara existeix això? Sí, encara, encara. De fet, continua fent-se la dotació, ara exactament no sé a quan està, perquè no l'he mirat darrerament,
Però era una feina enriquidora, primera perquè t'es llegies, podies... A més, el jurat estava buscat entre el Ministeri i CIOF, no era el Ministeri només. Vull dir, i us puc dir que qui més manava amb això era CIOF, perquè buscava professionals com ara el Miguel Manzano, que és de Zamora, o no sé, n'hi ha tres o quatre historiadors a nivell de musicologia i dansa i de més, que són eminències i que eren els que formaven normalment aquests jurats. És gent molt, molt, molt preparada. Llavors, clar, tu anaves un dissabte a la plaça del Rei número 1, plantaves allà, entraves al Ministeri, en el teu paquet, en tots els treballs, amb el jurat, i allà t'enriquia el que senties i el que deien. Doncs, t'encantava, perquè, clar, són gent que sabia molt de tots aquests temes, i era una feina, doncs, que, bueno, una feina, era una acció que m'agradava molt i que la feia amb molt de gust, i torno a dir, em va agradar això, que tres treballs estiguin, i em sembla que estan els tres publicats i podem gaudir d'ells. I se n'han fet molt més, que no són de Catalunya, però d'un nivell molt, molt alt també, tant a nivell, per exemple, d'indumentària, com un altre que es va fer de folklore i societat, que era un treball també, que va, amb aquest, si no recordo malament, va col·laborar a la IATS. A la IATS estava també amb això i un professor d'una universitat de Barcelona. Però bé, tanquem el tema CIOF amb lo de la beca, perquè realment us puc dir que a mi em va donar molta satisfacció i va ser una feina, una de les més importants que crec que ha fet CIOF en tota la seva història i que continua fent encara, perquè no només fa llibres, sinó que fa revistes, publicacions, a nivell d'edició inverteixen molts diners amb això i això és molt important. I aquí és on podem tancar una mica el cicle. A nivell ja del que seria GIF, CIOF, i ens queda una branca de la GIF, que és quan deia abans que es diu Adifolk, perquè clar, es fan les Jornades Internacionals Folklòriques. L'any 88 comença la Plec Internacional de la Sardana. Es fa el Saló de la Infància i la Joventut, que es feia cada any aquí a la Fira de Mostres. I després es crea, que no sé si les tindreu per aquí, si no, jo crec que sí, una marca que es deia M, que volia dir Edicions Musicals Adifolk. I ho vull dir ara perquè això va ser una idea del Jesús Ventura que ens va deixar aquesta setmana. Dic que Adifolk, d'on te surt? Qui crea això? Adifolk surt perquè a partir d'un moment, més enllà de les Jornades Internacionals Folklòriques, comença a crear més projectes, no? Que era una mica els objectius que teníem, no? De fer més coses. I aleshores vam dir, fem la Plec Internacional de la Sardana. I es va començar l'any 1988. Després, amb el Jesús Ventura, que ara ja ens ha abandonat, el pobre, molt recentment, i ell va ser l'impulsor d'una cosa que era M, que és Edicions Musicals Adifolk. Llavors vam començar a fer partitures que les oferíem als esbarts, a les cobles, es feien sardanes, es feien danses, i això no va durar molt de temps, ho fèiem a un preu bastant simbòlic, però no va tenir massa èxit. Però bueno, ha quedat com a història i de més està, i hi ha unes quantes partitures que es van fer en el seu moment i suposo que les deu tenir encara a Adifolk guardades amb el seu arxiu. I després, al Saló de la Infància i la Joventut, per Nadal, teníem un estant molt gran, que era doble, que això ja venia de l'època de Joaquim Navarro, vull dir, de quan el Millet, que en un hi havia el que en dèiem Saló de Nines, perquè, clar, tants grups que venien et portaven nines i coses del seu país, i com que ell anava molt a fora, igual que jo, quan anaves amb els grups, compraves nines, les portaves, i bueno, hi havia una exposició de nines de tot el món, molt guapa, que la posàvem allà, i la gent, quan venia al Saló de la Infància, s'ho passava pipa. Era un espai que, a més, tenia unes taules en cadires per fer uns tallers pels nens, per dibuixar coses relacionades amb balls, amb dansa, amb països i de més, i allò funcionava. I al costat teníem un auditori amb un escenari bastant gran, amb un pati que hi cabien 100 o 150 persones, però com era obert podia haver-hi molta gent dreta, i durant tots els dies del Saló de la Infància, per allà poder passaven cada dia 8 o 9 grups de dansa.
tant infantils com juvenils com cos de dansa. I allò va durar uns quants anys. No recordo ara exactament en quin any ho vam deixar, però va funcionar molt i molt. Allò, tot junt, amb el pare Ventura, ja que estem parlant del Ventura, els hem de recordar els dos, el pare Ventura, en Josep Ventura, que ja era fundador de la GIF, va haver-hi un dia que estàvem a la Junta i em deia: Francesc, hem de trobar un nom, hem de trobar un nom. I vam dir: vinga, comencem a dir noms. I va ser el pare Ventura el que va treure el nom. I va dir: Adifolk, Associació per a la Difusió del Folklore. I vam dir: ens sembla perfecte. I a partir d'allà vam veure que aquest nom aglutinava totes les activitats que fèiem o les que a lo millor podríem fer amb un futur. I per això queda allà com a Adifolk, i ara cada projecte... Ara em sembla que Adifolk ha tret un projecte nou que el va estrenar aquest dissabte, que es diu Inculcat, si no recordo malament, que ho van fer a Capellades i que el que fa és trobada d'esbarts, però a nivell infantil, però no només d'esbarts, sinó de tradició, de cultura catalana, geganters, bastoners, de tot. I pel que tinc entès que he pogut seguir a nivell de Twitter, doncs va tenir molt d'èxit i va haver-hi molta gent. Han començat ara i segur que els hi funcionarà com tot el que estan fent ells ara. Bé, i el darrer ja projecte d'Adifolk, darrer que comença o s'inicia pràcticament al mateix temps que nosaltres comencem a fer els canvis i jo entro a la junta directiva d'Adifolk, que és el 88, és l'Aplec Internacional. Que l'Aplec Internacional neix a Amsterdam el primer any i era, es deia exactament, Aplec Internacional de la Sardana. El primer any vam anar prop de 4.000 persones a Amsterdam, a la plaça d'Am, en cotxes, amb autocars, amb avió, 4.000 persones, feia goig aquella plaça. I pràcticament eren tres cobles, amb colles sardanistes i sardanistes, però ja al primer aplec van aparèixer, no perquè els haguessin convidat nosaltres, i ens va fer molta il·lusió, geganters i un esbar. I els vam incorporar, evidentment, i els vam fer actuar a la plaça. Aquest va ser el primer aplec. Per què neix l'Aplec Internacional? L'Aplec Internacional neix per donar a conèixer arreu d'Europa. En principi, limitem-ho després, ha obert més, però a Europa, quina era la nostra tradició, la nostra cultura, però més concretament la sardana. Però per què? Doncs perquè dos anys abans, a Amsterdam, creen una cobla, que és la cobla d'Amsterdam, i tenen el detall de venir a Barcelona al Palau Marc a fer una audició. I en aquell moment, no recordo qui hi havia de conseller, en aquell moment, suposo que era el Guitart, si no vull pensar malament, por ahí sembla que era. Pues mira, si allò va ser el 86... 86 no. No, era abans que ell. Bueno, pues, qui? Ferrer. Vale, pues el Ferrer. Els dic, com a detall, fan fer de guix, que no sé on està, una cobla, uns músics de cobla, de guix, que deu estar a algun lloc, i la van portar aquell dia la van portar al Palau Marc, la cobla va tocar, i allà a peu dret, el Navarro, uns altres sardanistes, estava jo també, bueno, uns quants van dir: si els músics holandesos han estat capaços de fer una cobla i venir a tocar sardanes a Catalunya, nosaltres hem d'anar a Amsterdam a ballar sardanes. Així neix l'aplec, d'aquesta manera, i així neix. El 88 anem a Amsterdam, el 89 anem a París, el 90 anem a Zúric. El 90 plega el Navarro, se'n va, ho deixa i entro jo de president, i a partir d'aquí, sense voler canviar moltes coses, però jo també li volia donar un toc, no perquè hagués de ser un toc personal, sinó perquè em semblava que era necessari, un objectiu més a l'aplec. Per mi l'objectiu de l'aplec ha estat, des que vaig entrar, fer visibles els casals catalans allà on estan ubicats. Perquè la veritat és que el 88, 89 i 90 vam anar gràcies a que el casal català d'Amsterdam, el casal català de París i el de Zúric ens van ajudar.
però com a exemple us diré que el Casal Català de París era una oficina d'un senyor que treballava en una empresa de petroli, no sé quina era, i el seu despatx és on tenia l'oficina. Aleshores, a veure, dins de l'Ajuntament eren molt... el reconeixement que tenien a nivell de la població i de les institucions era mínim. I nosaltres vam dir, si nosaltres aprofitem que estan allà per anar, per fer una cosa d'aquestes, involucrar l'Ajuntament dins del projecte, veuran de què són capaços els del Casal Català de fer per aquella ciutat a nivell cultural. I a partir d'aquí sempre hem anat a través dels casals catalans. Quan hem pogut ens hem agafat de la mà també primer del COPEC, que també ens ha ajudat molt, sobretot amb el grup que treballava als països més del nord, que estaven a Amsterdam, i a través d'ells vam poder arribar pues, a Copenhague, vam poder arribar a Malmö, a Suècia, vam poder arribar a Tallinn, en fi, vull dir, tota aquella zona es la van poder cobrir ells com a suport, i fins a ara, perquè el darrer que el van fer a l'Alguer l'any passat, es va fer també amb col·lectius catalans que hi ha a l'Alguer, entre ells el casal de l'Alguer, el casal català que hi ha a l'Alguer. Per tant, aquest era l'objectiu principal, però hi havia una altra cosa. No podien ser només sardanes. Jo venia d'un altre món, que no era només la sardana, eh? Venia al món de la dansa. I llavors hi ha una gran, diguem, discussió, i al final s'arriba a un acord i és aplec internacional de la sardana i mostra de grups folclòrics. Al final arribem a aquest consens, era dur, eh? Els sardanistes van posar molts d'usos, no volien perdre. A nivell molt anecdòtic, només el problema que posava escriure aquí, el primer posa el plec internacional de la sardana, però els altres posar i mostra grups folclòrics amb aquestes xapetes, vosaltres no sabeu el que li costava al dissenyador cada any i el que va patir per poder arribar a posar-ho i que fos visible. Però bueno, al final ho vam aconseguir i es va posar. I així ha quedat. Avui, torno a dir, ha canviat i ara es diu aplec internacional. I punt. I ja està. Ni de la sardana ni de grups folclòrics. Em sembla que li diuen aplec internacional de cultura popular, perquè així queda com tot més guarnit i queda tot integrat. I bé, i també vaig deixar l'aplec, doncs el vaig deixar l'any, igual que quan vaig deixar Difolk. O sigui, l'any 2008 va ser el meu últim aplec que vaig fer a Tallinn. I aquí, diguéssim, s'acaba ja el circuit de Difolk, però ara voldria entrar a la Federació d'Ateneus, però si em permeteu només un segon, vull fer un petit retorn enrere a Sant Just, perquè, clar, he acabat dient que l'Esbar plega amb 25 anys, però no perquè no tinguessin ganes de fer més coses i no ho intentéssim, com deia abans. I una de les coses que vam intentar va ser al final amb la gent, el grup de grans i alguns que quedava, celebrar festes de carnaval, festes infantils, a veure si així captàvem a la canalla, no va haver-hi manera. I al final va ser l'any 1991, si no recordo malament, aquest sí que el tenim aquí, que vam fer el que en dim el bolero de Torreblanca. El bolero de Torreblanca, que això va ser una creació que va fer el Lluís Calduc de l'Esbar Ciutat Condal, amb música de Marcel Caselles, basat en una tradició del baró de Maldà que vivia al parc de Torreblanca, que és on hi ha el Consell Comarcal del Baix Llobregat, que estan els quatre pobles, Sant Just, Sant Joan d'Espí, Sant Feliu i Esplugues. Els quatre pertanyen allà. I vam convocar els quatre esbars, els vam ajuntar, vam parlar amb en Marcel, vam parlar amb el Calduc i vam dir, doncs vinga, si la tradició diu que per Santa Anna, que era el nom de la dona del baró, si per Santa Anna hi feia una festa on convidava molta gent i feien una rosada i al final feien balls populars, a partir d'aquí, a partir d'aquesta tradició, fem una coreografia, fem un ball inventat, evidentment, i fem que la gent es trobi aquell dia aquí, fem un dinar, estiguem tots, i bueno, vam arribar a aconseguir, després en calma es poden mirar més fotos, vam arribar a aconseguir una gran quantitat de gent amb aquella esplanada al parc de Torreblanques. Va ser un projecte que, si l'Esbar va acabar el 2005 o el 2006, més o menys, el 6 o el 7 hagués acabat el del bolero Torreblanca, perquè havien començat el 2001, quan l'Esbar ja començava a anar
una mica cap avall, quan ja tenia 20-21 anys, que va començar a ballar, vam intentar amb això tirar endavant, però no, i crec que, bueno, és just dir que tant en Marcel com el Lluís Calduc, Marcel Casella i Lluís Calduc, van fer un molt bon treball, que va durar 5 anys i que vam intentar apropar els 4 bars i les 4 poblacions. I ara sí, que faig el salt i me'n vaig a la Federació d'Ateneus, Federació d'Ateneus, que entro a l'any 88. L'any 88 deu ser el meu any, perquè és on entro a tot arreu, on començo a fer moltes més coses. El 88 vull recordar que em van escollir a l'assemblea que es va fer al poble d'algú que jo conec, que és a Tàrrega, i aleshores amb aquell poble van fer l'assemblea a l'Ateneu de Tàrrega. I allà em van escollir membre a la Junta Directiva. I vaig estar del 88, si no recordo malament, fins al 92 o 93, que era, sembla que el president era un diputat que es va morir, el Josep Montalat, que era de Figueres, que era diputat, que em deia, tu ets l'adjunt a presidència. I dic, vale, jo soc l'adjunt a presidència. I el 92 o 93, perdoneu-me la memòria, vam fer eleccions, vam sortir i llavors em van escollir president. I vaig estar 8 anys de president, fins al 2001, sí, ja ho he dit bé. La Federació d'Ateneus, no cal explicar tota la història, sabem on neix, el congrés primer del 83, a partir d'allà hi ha un grup de gent ja que s'ajunten, posen un president de moment provisional, que és un senyor de l'Ateneu, que era pobre, també és mort, el Francesc Puertas, a l'Ateneu de Martorell, i va ser president d'aquella comissió o junta que iniciava, no? Del primer congrés, això, eh? Sí, del primer congrés, sí, sí, del 83. 82-83. Sí, el 83, va començar el 82, sembla que va acabar el 83. Van estar 2 o 3 anys treballant ells com van poder, sembla que treballaven a l'Ateneu de Martorell, i al final, el 86, creen oficialment ja la Federació d'Ateneus de Catalunya, ell plega, fa els 3 anys, diguéssim, per iniciar el projecte, ell plega i entra en Josep Montalat, en Pitu Montalat, de president, i ja busquen un estatge social, se'n van a la Gran Via a compartir local amb la Federació de Grups d'Amateurs de Teatre de Catalunya, estaven compartint l'espai en allà, quan jo entro, ja entro en allà, i després amb el temps i l'Adifolc, Federació d'Ateneus, Teatre, al mateix local trobem un, o sigui, al mateix edifici trobem un local més gran i ens posem les 3 entitats, Adifolc, Federació d'Ateneus i grups de teatre. Podem compartir, podem repartir despeses, que això ens va anar molt bé els 3, i vam poder treballar plegats molts projectes. La Federació d'Ateneus, jo diria que amb el moment que vam arrencar amb els projectes, perquè clar, primer va ser coses territorials, fer delegats territorials, anar-se implicant el territori. En aquell moment, també, si no recordo malament, estàvem a 25 de les 41 comarques, perquè clar, hi ha comarques on no hi ha tradició ateneística, era molt difícil que hi haguessin Ateneus al Baix Llobregat, en tens tropecientos, i a lo millor te'n vas al Montsià i en tens 10 o 12. Vull dir que aquest va ser un dels objectius. Quan jo vaig entrar, l'objectiu que tenia en Montalat era aquest, la implicació també territorial, en demarcacions territorials, i amb ell vam començar el que era la primera setmana de l'associacionisme, la primera festa de l'associacionisme cultural. Es tractava de no només que els ateneus es federessin, sinó que entre ells tinguessin punts en comú de trobada, de compartir, i a partir d'aquí neixen les jornades, o sigui, la festa de l'associacionisme, dins del que era la setmana de l'associacionisme, s'acabava, o sigui, començava un dia i s'acabava amb, començava la festa i s'acabava amb els premis que es donaven al Palau de la Generalitat. ¿Vale? I durant aquella setmana els ateneus anaven, pues, res, anaven posant coses, no? Programant activitats durant tota la setmana. Això, junt amb les jornades de debat, que les anaven fent també itinerants, va ser un altre punt important perquè els ateneus s'anessin trobant, en vam fer el Lloret coincidint també amb el Congrés, vam coincidir amb Expocultura el 94, que vam poder posar una carpa al Moll de la Fusta que representava un ateneu petitó, on va haver-hi molta activitat, allà també,
I després, un altre dels objectius de la federació era el tema serveis. Avui en dia, si mireu una mica la pàgina web de la Federació d'Ateneus, veureu que serveis n'ofereixen tropecientos mil, molts, molts. Vam iniciar nosaltres amb poqueta cosa, tots els que han vingut darrere han seguit aquesta línia, l'han anat millorant cada vegada més i ha arribat a tenir, jo crec que avui en dia, uns serveis fabulosos pels ateneus que els poden fer servir. Però per mi hi havia dos reptes, bueno, per mi, pels que estàvem, hi havia dos reptes, que eren millorar les infraestructures i aconseguir més suport, evidentment, de les institucions, i l'altre que era ajudar i treballar el més que poguessin per la famosa llei de mecenatge que s'havia d'aprovar, perquè això era obrir una porta d'ingressos per a les entitats. Aquests van ser les línies de treball de la Junta que vam tenir mentre jo vaig ser president. Perdona, me'n deixo una molt important. La recuperació del patrimoni espoliat pel franquisme. I sempre m'he quedat i m'ha fet molta il·lusió que en vam aconseguir un d'aquella època, que era el de Montsià, el de la Sénia, perdó, l'Ateneu de la Sénia, que va recuperar el seu espai, i que ho vam començar en la meva època, i qui ho estava fent és el que avui estem veient a tot arreu, que és el Josep Cruanyes, l'advocat, que és el que està ara treballant també en la Federació d'Ateneus tots aquests temes de recuperació del patrimoni de les entitats. Crec que vam fer fins on vam poder arribar, i també em queda una coseta que no vaig poder fer i que sempre et queda alguna cosa i que dius, coi, ojalà, o tant de bo l'haguessin pogut fer, i és que s'havia de renovar els ateneus de la federació. S'havien creat en un moment just d'inici, no se sabia ben bé la realitat del que allò seria o acabaria sent, i havien quedat una mica desfasats del moment. I no me'n vaig sortir. Només vaig posar la primera pedra, perquè la següent, la gent que, perquè jo, quan jo vaig marxar, van marxar de la Junta dos o tres persones, la resta van continuar, doncs la resta van continuar amb aquest objectiu, i a la següent Junta Directiva es van poder renovar els estatuts de la Federació d'Ateneu, que duren fins al dia d'avui. No sé, crec que de la Federació d'Ateneus els projectes més o menys fins aquí hem arribat en tots, crec que no me'n deixo cap. Sí, val a dir que els anys, bueno, poder després, més al final, si hem de fer una mica més de reflexió, ja ho deixarem, i poder passem per projectes, anem a un projecte que és l'important, perquè la meva vida ha estat mitja vida treballant davant d'un volant, ensenyant a conduir o al costat, i d'altra mitja vida ha estat amb aquesta casa, al Departament de Cultura, i més concretament a la direcció, bueno, al CPC, PTC, els Tradipops, els Tradipops, Pep. I després a la direcció, bueno, entremig va haver-hi un temps que ara sortirà d'això, que era els Serveis Territorials de Cultura de Barcelona. Bé, jo començo. Tu arribes aquí. Arribo aquí a l'any 94. Jo el 94 era autònom i tenia això que en diuen assessor o experto en no sé què de congressos, de fer congressos i coses. Estava el Vidal, evidentment el Vidal havia entrat el 93 i estàveu tots allà a la... Santa Madrona. No, a Santa Madrona no, a la capseta de Mistos. La capseta de Mistos. Santa Madrona, per això t'ho dic, perquè... Tothom li deia la capseta de Mistos, amb allò. Estàvem encara al Palau Moja. Sí, però jo ja no vaig, arribar. Quan jo vaig arribar, vosaltres ja havíeu fet la feina. Ja s'havia aprovat la llei del 93, ja s'havia fet l'edifici, tot el que tu explicaves l'altre dia, ja estava ubicats en allà. Jo vaig arribar en allà i em vaig ubicar on estàveu vosaltres. I era el 94. I anava fent feines esporàdiques, no? Recordo una cosa que era recopilar tot el llistat de les entitats en totes les dades, les 8.000 entitats que deien que hi havia en aquell moment a Catalunya, que s'havia de fer un fitxer, un arxiu i no sé què, i vaig començar amb coses d'aquestes. El 96 hi ha la possibilitat d'entrar en una plaça laboral, que és el que en aquell moment hi havia, i entro a nivell de la plaça allà, m'ubico
a Santa Madrona amb vosaltres i a partir d'allí em posen sota el comandament del Lluís Puig. Tu i jo compartíem cap, que era el Lluís, en aquell moment tu portaves la part més de formació i jo portava la part més, no diguem de producció, perquè el cap de producció era el Lluís Puig, però la part doncs, bueno, de logística, d'infraestructura, en fi, tot allò que feia falta. I vam estar treballant junts tots aquests anys, amb ell. Vull dir, són records amb ell i amb molta altra gent que, mira, l'altre dia, buscant aquesta, sí que us la vull ensenyar, ja que parlàvem de Santa Madrona, això és Santa Madrona. I saps què fèiem aquí, Josep? Estàvem ensobrant, ensobrant, que estem aquí, estàvem ensobrant al voltant d'una taula per enviar les coses, perquè no hi havia res més. I quan parlàvem de l'any 83 i del Lluís Puig, com a cap cal recordar coses, cal recordar aquell congrés amb aquesta foto que estem gairebé irreconeixibles. Aquí. Això és el segon congrés, ja. Aquí tenim el Puig, tenim l'Assumpta Esquís i tenim el Josep Roig, que va ser el comissari de l'Expo Cultura. Que va entrar més o menys com tu, eh? Sí, ell va entrar a primers del 94 i va entrar, bueno, ja estava quan ell va entrar. I clar, de l'època del Lluís Puig, sí que no em vull oblidar d'una cosa que tu comentaves també, que era això. Va comentar el Grau, ja, perdó. El Jan ho va dir, va ser un treball de tots dos i molta més gent. Va ser la primera vegada que jo vaig tenir la possibilitat de gaudir d'un macroespectacle de cultura popular que no n'havia vist cap. Aquella nit jo estava al laberint d'Arcàdia. Vaig conèixer pràcticament més a fons el Lluís, perquè ell tocava amb el grup de música Els Ministrils del Raval i amb l'Esbar havíem anat a Sestao, a Mallorca i a diversos llocs i ells venien a tocar. Vull dir, teníem ja més o menys... Perquè això, si no recordo malament, sembla que va ser el 92. Jo encara no havia aparegut per aquí, per la... però ell i jo sí que ens coneixíem. I bueno, és una mica un homenatge amb ell, no? De dir, escolta'm, vam fer un bon treball i era un bon company de feina, a més d'un bon jefe, les dues coses. I aleshores, com que estàvem lligant una mica amb el tema del que era allà el treball en aquí, ens va entrar, estava el Vidal i Gallolà, estava la Gemma d'Armengol, la Gemma d'Armengol al cap de dos anys o tres d'estar allò, sembla que ja va marxar, i va venir la Pepa Ninou. El terratrèmol, va arribar el terratrèmol a la casa, amb moltes idees. Però bueno, jo crec, com tothom fent coses bones i coses no tan bones, però crec que va tenir unes iniciatives que dolentes no són perquè avui en dia es mantenen totes. Es manté la Fira de Manresa, es manté la FESCAT en un altre format, però es manté les escoles, diguéssim, i poder el tema que portava més l'Arnises i tu, no sé realment com ha quedat el tema aquell de com en dèieu? Arrels. Arrels, això. Que és poder el que ha quedat una mica més... El senyor Bello no... Vale, no li va agradar. Val. Però els altres dos... I jo he estat, jo crec, com tu, molt implicat amb aquests projectes, amb els dos, tant en la FESCAT com en Manresa. Podem estar més implicats a la FESCAT, perquè eren les dues parts que feien falta, no? La logística, infraestructura i tot el tema formatiu, que aleshores també ens hem de recordar de FUSIC, que era qui ens donava suport tant a mi, amb el tema logístic, com a tu, amb el tema de professorat i de més. Aleshores, crec que va ser una època que vam treballar molt a gust. Jo recordo que un dia la Ninou ens va cridar al seu despatx, al Lluís Puig, a mi i al Víctor... Cucurull. No. Magrans. Víctor Magrans. Abans no et sortia el cognom. Que ell era el cap... Hi havia un Cucurull, també. Sí, bueno, aquest era el cap de FUSIC. A nosaltres tres ens va cridar i va dir, heu d'anar a Llívia a parlar amb l'alcalde, perquè hem de fer una FESCAT, no sé, una moguda a Llívia. I era, no sé si era el desembre o el gener, vam anar amb el cotxe del Víctor, el Víctor em va recollir a mi, després va recollir el Lluís a Terrassa, i vam anar allà, i puc dir que vam anar colgats de neu fins al genoll, quan vam arribar a Llívia, a fer la primera entrevista amb l'alcalde per oferir-li que anàvem, que volíem fer la FESCAT i el que volíem fer a Llívia. I el Lluís recordo que diu, escolta, l'hotel que hauríem d'agafar és l'hotel Llívia, que era de l'alcalde, també, ell era l'amo, o el pare, no sé si era ell o el pare. I recordo que diu, entrem i així veurem com...
entrem, hi havia un senyor a la recepció, que es deia Lluís també, que tu te'n recordes d'ell, que era el cap de la brigada després, i quan li explica el Lluís el que volien fer, diu, ui, vosaltres aneu molt equivocats. Aquest hotel, el mes de... quin mes era? Juliol, no? Em sembla que era el mes de juliol, vosaltres no vindreu. I el Lluís, escolti, però si hem de parlar... Ja podeu parlar amb l'alcalde, podeu parlar amb qui vulgueu, que aquí el mes de juliol i agost és impossible. I vam marxar, així una mica amb el cap cot, i quan pugem a parlar a l'alcalde diu, tranquils, no patiu. Bueno, allà va començar. La FESCAT va començar allà. El campus. El campus de Llívia. La FESCAT ja portava, primer, em sembla que va ser la de Vilanova, o la d'Horta. O la d'Horta Sant Joan. No, primer va ser la d'Esterri, que l'havia creat el Lluís. Que era la de dansa, vale, la que havia creat el Lluís. El 97 es crea Vilanova, la música, que va ser Vilanova el primer any, i la d'Horta. Val. Quan jo entro, ja s'estava fent Horta Sant Joan, això ho recordo, la de Jocs, recordo la d'Esterri d'Àneu, i la de Vilanova, que es feia música, perquè vam anar a Vilanova a fer la de música. Després la de Vilanova va anar canviant, i va anar a Viladrau. Va ser el 97. Sí. Després va anar a Viladrau i després se'n va anar a Torroella Montgrí, si no em falla la memòria. Més o menys, vull dir que ha anat fent un canvi amunt i avall. El 98 és quan es crea Llívia. Ah, això. I el 98 és quan es fa Llívia i allà es fa el campus aquest macro. Es crea la llegenda que en fa el Bienve Molla del Manusa i la Lampèsia. Fan un gegant, en recordes? Que era l'Hèrcules aquell per poder-lo fer. Jo el vaig haver de portar i pesava quasi 90 quilos. Me'n recordo un dia d'haver-lo portat. El bosc es va fer allà. Allà es va fer, sí, es va fer el... Igual que es van fer més coses, amb els de bestiari, quan van venir els de bestiari, es va fer dracs, i es va fer coses que després formaven part de la desfilada de la comitiva de la festa aquesta de Manusa i Lampèsia. Per mi van ser uns anys fabulosos. A més, a mi em passava una mica que anava allà, però quan acabava d'allà me n'anava a Horta, o anava a Música, o anava a Esterri, vull dir que... Jo sempre, amb aquesta Santa Casa, he voltat i he fet molts quilòmetres. Però molts quilòmetres. Perquè hi ha una època entremig que no ha sortit, i la dic molt ràpida, que era l'època de la Marató de TV3, que aquesta sí que me la menjava jo solet, perquè s'ho feia tot la tele i jo, bueno... El responsable era el Lluís, que era qui coordinava amb la directora de la Marató què és el que s'havia de fer, i la història era, si recordeu, la primera Marató van anar els comediants i es va fer a Vic i van anar a fer un espectacle enorme. I va ser a partir d'aquí que el Puig va parlar amb la Marta, no sé com es deia, la directora que hi havia aleshores de la Marató, amb la Marta, i van dir, escolta, doncs cada any hauríem de mirar de recórrer les quatre demarcacions territorials i demanar una festa tradicional de cada lloc que es pogués representar durant el dia a la Marató. I vaig estar com 6 anys que al matí, bueno, més les prèvies, que tenies que anar a veure on, a Montblanc per fer la festa de Sant Jordi, a Puigcerdà per fer la festa del llac de les dones del llac, les fades del llac, a veure, a Bagà, que feien la FIA Falla. Bueno, en fi, tenien que anar per tot el territori, i aleshores, aquell dia, a mi em pujaven amb un cotxe de TV3, on anava el realitzador, i anàvem al primer lloc. I quan arribàvem allí, doncs, bueno, es feia la demostració del que s'havia decidit que es faria en aquell poble. I llavors fèiem Tarragona, Lleida, Girona i Barcelona, i això durant 6 anys ho vam estar fent també amb el... les propostes que fèiem des d'aquí, des de la casa. I clar, hi ha coses curioses, com no se m'oblidarà mai anar a Mollerussa el mes de desembre i fer una desfilada de vestits de paper al carrer. No cal que us digui a aquelles noies com estaven tremolant de fred les pròveres, no? Vull dir, clar, això al final es va deixar de fer, jo crec, amb bon criteri, perquè l'únic que feia era treure de context les festes en quant a la seva data. Si recordes, un any vam tenir problemes a Berga, perquè volien fer la Patum. Volien treure la contesta i fer-la el desembre. En Vidal jo recordo que estava trucant i insistint i parlant i no sé què, i no se'n sortíem. Al final un dia em diuen, sí, la farem, però serà la infantil. Jo crec que vam parlar tu i jo i vam dir, em sembla que ni la infantil no la faran. I al cap de 2 dies, el Regió 7 comença a treure articles, fotos i escrits, i al cap de 2 dies més,
s'anul·la a Berga. I al final no es va fer. Imagineu-vos, el mes de desembre, vull dir, fora del seu context, però a més, jo també recordo el Santi Millán, el que hi ha a la tele, l'actor, amb una barca pel llac de Puigcerdà i davant d'ell dos picant el gel perquè hi pogués passar. Realment era una mica de dir, escolta, poder val la pena, i ho vam parar. Al final això es va parar, es va fer 6 anys i ja està. I a partir d'aquí, Federació d'Ateneus i això, ja dins del que és la casa, em sembla que no em deixo res. Acabo aquí el 2006 perquè en aquell moment el Bello, com deies tu, em nomena gerent, o sigui, es crea la Fundació Fira Mediterrània a Manresa. Però tu ja estaves treballant a Manresa. Jo a Manresa vaig començar a treballar el 1988 amb un altre viatge que vam fer el senyor Lluís Puig i jo, anàvem amb el seu cotxe, a Manresa, amb una reunió que ens havia preparat l'alcalde, que aleshores era el Juli Sant Climents, si no em falla la memòria, a la sala dalt de l'Ajuntament, aquella que hi ha a les golfes, que hi ha una taula molt gran, amb totes les entitats que muntaven la festa del Parc de l'Agulla de Manresa. Perquè aquí hi havia dos candidats, no sé si te'n recordes, per aquesta festa de Manresa. Un era Manresa i l'altre era Igualada. Perquè els dos tenien un teixit associatiu i unes tradicions tan potents i tan grans, i no eren festes majors, sinó que eren manifestacions així obertes a tothom i que eren amb molta tradició de molts anys i que els semblava que seria fàcil poder fer lo de la fira. Clar, fer la fira era menjar-se una mica la festa que ells feien. Al final no sé qui ho va decidir, però al final Vidal ens va dir aneu a Manresa. Vam pujar a Manresa, vam entrar en aquella sala. Si un dia estem, espero que sí, amb el Lluís, tots tres, tu, jo i ell, parlant, t'explicarà i et dirà la cara que vam posar quan vam veure aquella gent, quan vam entrar, perquè es van començar a dir vosaltres veniu aquí a prendre'ns la festa, no sé què. Això va ser un primer moment d'entrada. Després, la veritat és que amb el temps es van incorporar totes les entitats culturals de Manresa a la festa, no sé avui en dia ja com funciona, però el 88, el del Parc de l'Agulla es va transformar. Si no recordo malament, a part de la festa, el Parc de l'Agulla també feien anualment una trobada de veneres a Manresa, al Parc de l'Agulla. I aleshores es van incorporar a la festa, ho van veure bé i al final vam anar endavant i així va començar la Fira de Manresa. Sí, la Fira Mediterrània l'any 88, si no recordo malament. Clar, i jo portava a la part també el mateix que estava portant per la FESCAT, doncs ho portaven allà. I després de molts anys de portar-ho, suposo que el Bello va veure que jo aquesta part més de producció la podia fer i va dir, doncs si hem de fer un gerent, hi havia un director artístic aleshores, si recordes, que era el Toni Xuclà, que estava director artístic. A mi, quan vam fer el setembre del 2006 la creació de la Fundació, em van nomenar gerent en aquell moment. Vaig demanar una excedència del departament, perquè com era una fundació privada no era compatible i vaig haver de demanar l'excedència. I des del 2006 fins al 2009, sí, del 6 al 9, vaig estar portant la gerència a la Fira Manresa. El primer any la vaig portar d'una manera com vam poder, perquè les instal·lacions que teníem era la sala Mestre Blanc, que està darrere el casino de Manresa, i que eren els camerinos, i que els vam habilitar en 4 mobles que tenia l'Ajuntament i de més. L'equip de gent és el primer que s'havia d'estructurar i vam poder-ho estructurar amb gent que va pujar d'aquí, que treballava amb nosaltres, com era la Sònia Parra, si te recordes, la Natàlia, que també estava amb nosaltres, i altra gent que vam contractar allà amb una empresa, tal com cal, no? Fent les entrevistes i de més, que van ser la cara gerent, la Lídia Hinojo, i l'Anna, que està encara a nivell d'atenció al públic. I tot el tema producció portava llavors el Pere, el que porta, no me'n recordo ara el nom del que portava la producció. Bueno,
hi havia un de Manresa que tenia una empresa de producció, que és el que va agafar la producció a la fira, i que ja l'estava portant més o menys amb el Fontanet, si te'n recordes del Pere Fontanet, que és el que portava des d'aquí una mica la producció, després la va agafar aquest altre des de Manresa. Bueno, aquest va ser l'equip amb el director artístic, que ens vam instal·lar com vam poder allà, i sobretot l'objectiu era trobar un local, muntar unes instal·lacions com Déu mana, que tothom tingués el seu lloc de treball, la seva feina, en fi. La implicació la vam aconseguir i l'any següent ja estàvem instal·lats al carrer Àngel Guimerà, que és on estava la seu de la fira, i allà vam estar fins l'any 2009. No sé si va ser el 2008, si no recordo malament, van treure el Toni Xuclà, decisió de... Això, hi havia un patronat, que era Ajuntament Generalitat, i van posar amb una que era tècnica de l'Ajuntament de Mataró. Bueno. Com? Modulell? No, Modulell no es deia, no. No me'n recordo el nom, però era una tècnica municipal de l'Ajuntament de Mataró que va estar fins que jo vaig marxar, ella encara es va quedar. I a mi, com a anècdota, perquè el temps passa, les coses passen i després veus com t'han anat les coses i al final dius, bueno, pues, va passar perquè havia de passar, però va haver-hi un moment que no l'he entès mai, que a mi em van dir que jo havia de marxar, quan a mi m'havien dit que jo podia seguir perfectament de gerent perquè no afectava. Però bueno, els que hi havia en aquell moment van considerar que jo no havia de seguir i així m'ho van dir, i vaig demanar una altra vegada el retorn a Cultura, vaig tornar a Cultura, em van donar a triar, me'n vaig anar als serveis territorials, evidentment jo no volia compartir el lloc a aquesta casa en qui m'havia fotut al carrer, només havia faltat això, i aleshores me'n vaig anar als serveis territorials. Vaig estar 2 anys als serveis territorials fent subvencions, que vaig estar de conya, amb uns companys i companyes fabulosos, gent que ja coneixia d'abans, l'Eulàlia Castany, que feia molts anys que estava aquí a la casa, el que va venir a treballar aquí després, que era el Fèlix Vidal, que és el que portaven allà tots els temes de personal, i el Marc, el secretari de la directora, que era la Lina, el secretari que es deia Juli, bueno, no em vull deixar ningú, però aquest era un equip de 4 o 5 que estàvem junts i que vam treballar els 3 anys la mar de bé. I clar, arriba un moment que el Lluís Puig el nomenen director general d'aquesta Santa Casa. I quan el nomenen director general d'aquesta Santa Casa, un dia ve, parla amb la directora que tenia jo allà, que ja l'havien canviat, ja no estava la Lina, ja havia la directora, era la Maria Àngels Torres, si no recordo malament, tenen les seves converses i sembla que una de les coses que ells van parlar va ser si ella tindria algun inconvenient en que jo tornés aquí amb el Lluís. I ella li va dir, em sap greu que el Francesc marxi, però si ell té ganes d'anar allà amb tu, jo estic encantada. I així va ser. Vull dir, cap d'un temps vaig poder venir aquí, em vaig tornar a incorporar aquí, si no recordo malament va ser l'any 2012, i ja només arribar aquí el 2012 ja em vaig trobar de sobre la taula amb el tricentenari de Catalunya. Si recordeu, vam fer un catàleg enorme de grups que s'havien d'oferir. Vull dir, ja vaig començar una altra vegada a la marxa contactant grups i amb gent, que era el meu, que és el que a mi m'agrada relacionar-me. I aquell mateix any el Lluís va iniciar un projecte també molt, molt, molt important. La projecció internacional en Brussel·les, precisament qui ho anava a dir, en Brussel·les, i es va plantejar amb les joventuts musicals de Valloní Brussel, amb el director, i el Lluís ho van parlar, i es va parlar un projecte de govern d'aquí a govern d'allà de Valloní Brussel, de fer un intercanvi d'un projecte que ells havien començat que es deia FENET Obert A, i la FENET Obert A primera va ser Catalunya, la segona va ser el País Basc, per això. Però la primera va ser a Catalunya i, clar, evidentment hi ha qui ha portat unes memòries i projecte del que es va fer, la quantitat de gent que vam arribar a portar a Brussel·les, com vam treballar conjuntament amb ells i a l'Ajuntament i en Joventuts Musicals. Per tant, aquell any 13 vaig arribar i no vaig tenir temps d'avorrir-me. I el 14 tampoc, perquè el Puig també va tirar endavant i va dir hem de tirar endavant el dia de l'associacionisme cultural, el dia 4 de juny.
I si us recordeu, perquè vam pencar tots els que estàvem aquí, el dia aquell any va ser també de molta feina, perquè, clar, s'havia de coordinar moltes i moltes i moltes coses. I es va anar a fer el Centre Moral de Gràcia, perquè és on estava el moviment feia 150 anys, el moviment de Cors de Claver i de més, és on més va, diguéssim, estar fort en aquella zona. Llavors van decidir de fer-ho allà, va ser un any que a la vegada se'm va anar solapant una mica amb el darrer any meu de treballar aquí, que també se li va passar pel cap un altre projecte a fora, que era anar a fer un, participar en un festival internacional de jocs tradicionals a Verona, que és el Festival Tocatí. I llavors, clar, vam haver de cercar aquí, amb la Societat Anònima del Joc i alguna altra entitat més de joc d'aquí, amb el Víctor Baroja i alguna gent més, vam poder organitzar. Aquest treball ja no el vaig fer sol, ja em va acompanyar la persona que després em va substituir a mi, que era la Elisenda Estany, i es va incorporar quan va venir aquí amb aquell projecte, ja el vam fer plegats, tots dos. Vam anar amb el Lluís, tots dos a Verona, quan va ser el moment de fer el festival. El festival, si no recordo malament, va ser el setembre del 2015 i el 30 de novembre del 2015 em vaig jubilar. I amb un comiat que no oblidaré, que em veu fer aquí, amb aquesta casa. I aquí, diguéssim, que s'acaba la meva etapa fins aquí i podíem dir, ja t'has jubilat, ja està, ja no fa res més. Ara és quan comença la feina. I és quan dius, no, doncs sí, m'he jubilat, però encara hi ha coses a fer. Però són coses que et venen de gust, que les fas, que pots triar, si bé vols, per dir-ho d'alguna manera, que agafes el compromís, evidentment, només faltaria. I quan et compromès alguna cosa i dius que sí, ho fas, no? Però és que, abans d'aquest 2015, els últims 5 anys, jo és que no he volgut tallar el tema de Generalitat, hi ha una altra cosa aquí que lliga amb els meus últims 6 anys de vida laboral, que és la Festa Major de Gràcia. Perquè quan jo torno de Manresa i me'n vaig als serveis territorials, Gràcia canvia de la Federació de Carrers de Festa Major, crea una fundació. Una fundació per canviar una mica el xip, per aconseguir més recursos, per poder-ho gestionar d'una manera més professional, buscant una persona que ho pugui dur. I un dia em truquen de la Festa Major, el president i el secretari, em diuen, Francesc, sabem de tu, volem parlar amb tu i demanaríem si pots venir un dia aquí. I a primers del 2009 vaig anar un dia, no, 2010, perdó, que és just quan vaig tornar, vaig anar allà, vam fer una reunió i em van oferir, dic, mireu, hi ha dues coses. Primera, jo he de demanar la compatibilitat per veure si me la donen. Crec que la feina que jo estic fent al Departament de Cultura no interfereix, no estic ni fent temes de subvencions ni coses que puguin interferir directament amb el que és l'activitat de la Festa Major de Gràcia, però jo he de demanar la compatibilitat, i després hem de mirar que jo, la meva feina al Departament de Cultura és fins a les 3 de la tarda, jo a la nit tant se me'n fa, però fins després de les 3 no podré. Bueno, vaig demanar la compatibilitat i se'm va concedir, i quan em van donar la compatibilitat vaig anar a Gràcia i aleshores em van contractar ells també com a coordinador de l'activitat de la Festa Major de Gràcia. Jo no volia entrar en aquest tema, els vaig dir que jo no volia fer la gerència, ja prou havia gestionat de diners al llarg de la meva vida. Hi havia un tresorer, hi havia un secretari, i que aquestes feines les fes el president, el tresorer i el secretari. I jo volia coordinar tota l'activitat de la Festa Major, i així ho vaig poder fer. I a més va ser també, no sé, molt engrescador, perquè tot és festa, no? I la Festa Major a la gent poder li sembla que és el mes d'agost, i no. La Fundació Festa Major de Gràcia comença amb uns objectius que s'havien de complir. Primer, trobar més recursos econòmics, que aquest també el vaig aconseguir a Manresa, perquè a Manresa només hi havia la Caixa Manresa.
i vaig fer unes gestions amb Sant Miquel i vam aconseguir 70.000 euros a la Sant Miquel, que em sembla que ja no els tenen, però que jo vaig marxar i encara estaven, els 70.000 euros cada any de la Sant Miquel i altres sponsors. Vull dir, vaig tornar a anar a la Sant Miquel i me'ls vaig portar a la Festa Major de Gràcia. Quedi clar que jo de cap esponsorització, ni una, ni he cobrat ni he volgut mai cap comissió, perquè no les he volgut. I sabeu que hi ha entitats que ho fan. Tu vens i en cobraran? No, vaig dir no. Jo vinc, si trobo esponsorització, encantat per la casa, però no, no vull entrar en aquest tema. I aleshores no vaig voler, com us deia, no vaig voler agafar ni la gestió de diners ni la gestió de personal. I el més va anar funcionant, doncs, des de gener que comença amb el Reis, passant pel Carnaval, Sant Antoni entremig, Sant Joan Revella, després te trobes la Festa Major, entremig la plec de la Sardana el mes de maig, i a Nadal tot el cicle Nadal que incluïa tres coses, el cant de la Sibila, la festa de la gent gran i la cavalcada de la Festa Major, de les carteres reials que eren dones. Aleshores, clar, tot això era una feina per tot l'any i enriquidora. I també d'això, igual que de tot l'altre, he estat content perquè la meva dona ha pogut participar. També anava allà, feia tallers, evidentment sense cobrar, li venia de gust anar allà i fer tallers als carrers, amb els nens. Vull dir que hem pogut participar perquè, si no, és molt difícil. És molt difícil de tirar tantes coses al davant. I algunes, si algú s'entreté després del que estem dient ara, en mirar dates, veurà que hi ha períodes de 4 o 5 anys que estic fent tantes coses a tants llocs que ara, un cop passat, penso d'on treia les hores, perquè clar, jo tenia, els primers anys jo tenia una autoescola i anava fent coses i l'autoescola a mi m'havia de fer guanyar la vida i al revés, l'autoescola havia de posar diners perquè jo pogués fer coses, perquè quan jo m'anava a fer una conferència o no sé on havia de llogar un professor perquè fes la classe. Vull dir que vaig tenir aquesta possibilitat de poder-ho fer perquè tenia aquest negoci i ja està. Però vamos, que sí, que realment quan ho analitzes al final dius, pues sí, ha estat una vida plena de moltes coses, però sobretot jo diria de moltes satisfaccions. I em sembla que en Gràcia l'hem acabat el 15, igual que vaig acabar aquí, al novembre, em van donar de baixa, igual que em van donar de baixa aquí, vaig agafar la jubilació i he continuat fins al 18 perquè ells van fer el bicentenari. El 2017 feien el bicentenari. I hi havia un projecte, jo crec, molt important i moltes ganes de... Feia falta molts diners, molta gent, i la presidenta que hi havia va demanar, sisplau, si podia continuar amb ells. Evidentment, no era nòmina ni era res, vull dir, era voluntari. I aleshores, a partir d'aquí, vam demanar al Pep Banyà que fes de comissari, i ens va dir que sí. Va fer de comissari del bicentenari. Va ser un bicentenari, jo crec que, bueno, d'unidor, que va tenir moltíssima difusió i va estar molt suportat per totes les institucions, per totes, No me'n vull deixar cap perquè totes van aportar. El departament, sobretot a la implicació del Lluís Puig, també hi va aportar i va ser-hi a sobre, i amb el conseller, i després, quan ell va ser conseller, encara va poder participar també. I aleshores, el projecte del Pep Manyà era molt xulo, perquè tenia tota la part artística d'ell de guarnir carrers des de la seva etapa a l'escola Massana i de més, i com a professor, però també amb el tema de l'embalat. Hi ha sí, que és el que vam fer amb col·laboració vostra, que era dels embalats de 150 anys enrere, i ell se li va posar al cap que havíem de fer un embalat, construir un embalat. I clar, el repte era molt gran, eren molts diners, però es va fer. Es va fer un embalat amb el terra de pedra, amb tots els puntals de ferro, perquè de fusta ja no es podien fer per seguretat, i amb tota la lona ignífuga, però amb els colors d'aleshores, que era blanc i blau, que el vam posar als Jardinets de Gràcia i que va estar doncs, per l'any 2017, des del mes de maig, que era l'aniversari, fins que va acabar la Festa Major. I després es va poder aconseguir que aquest embalat se n'anés a Sant Pere de Torelló, que el vam cedir a Sant Pere de Torelló. Avui encara està i està donant servei a moltes entitats que hi ha allà que el poden fer servir doncs, per diferents activitats.
Bé, ara mirar, fent un últim repàs, hi ha un tema que va durar 5 o 6 anys, tot parlant de lo meu, no?, que és el món de la dansa, i també és un projecte que vam iniciar en la dona, tots dos. És que hi havia un senyor que havia ballat de jove amb un esbar. Un senyor que tenia aleshores 78 anys. Això a Sant Just? No, a Barcelona. A Barcelona. Quan estaves al quin? I ens va venir a l'autoescola a buscar. Algú li va donar la meva adreça, el meu nom. I em va dir, miri, senyor Francesc. Dic, no, senyor Francesc, no, Francesc. I estava a la Carme, també. Diu, jo havia pensat que tinc un grup de gent que ens trobem i anem i fem sardanes els dissabtes i no sé què, i som pues, unes 12 o 14 persones, però jo és que he ballat danses catalanes de petit i m'agradaria si poguessin fer un grup de danses. Dic, però què són tots més o menys, com vostè diu? Sí. Diu, i algun de més gran. Dic, i com, i a on? Diu, no. Diu, jo he estat fent gestions ja a l'UDAC, que era la Unió d'Associacions de Gent Gran de la Caixa, en el seu moment, que tenien un local al carrer Montaner, pujant amb Esquerra, en una placeta que no sé com es diu, allà n'hi havia un local, que era com un centre social de la Caixa, d'aquells que hi havia abans. Diu, i ens els cedirien els dissabtes a la tarda per anar a assajar. Vostè, i va dir, bueno, deixi'ns que ens ho pensem, i clar, això és sense cobrar, no, només faltaria. És, si els hi ve de gust, bueno, vam parlar a la Carme i vam dir, ho engeguem? Doncs vinga, ho engeguem. Vam anar i vam fer un grup que eren, almenys, vam arribar a tenir, les dones es vestien d'home, perquè clar, tenien més dones que homes, passava igual que als esbars. Però estaven encantats de la vida. Entre ells n'hi havia 3 o 4 que havien ballat de joves o de petits esbars, i vosaltres sabeu la il·lusió que ens feia la Carme i a mi el dissabte a la tarda anar allà i veure aquella gent de 70 i 80 anys ballant la disfressada. Això va començar l'any 91. I a l'any 96, el 96, vam anar, els vam portar al Saló de la Infància, perquè jo estava de president de Difalca llavors, i dic, jota, si venen altres esbars, hem de portar l'esbar d'Udac a ballar. I van venir a ballar al Saló de la Infància. I recordo que aquell dia, com que ho havia comentat, el Mol es diu, pues, nosaltres, a més, l'estant aquest era allà el que muntava la Generalitat. Diu, jo estaré allà i els vull saludar. I llavors van al Moles i els hi va fer, i aquí surt el Toni Moles, el director de l'UDAC, que llavors de les associacions i l'esbar. Crec que és una de les coses, entre moltes que ens han donat satisfacció, però que ens ha donat més satisfacció, perquè vosaltres no sabeu lo agraïts que arribaven a ser aquella gent. No per dir-te gràcies, sinó quan acabaven un ball i els hi sortia bé aquell punt, vosaltres no us imagineu com es posava. Aplaudir, abraçar-se, vull dir, de veritat, transmetien una energia positiva que era massa. I aquesta és una de les coses que n'estem molt, molt, molt orgullosos. I tancar en dos temes molt ràpids. Un, quan parlava de la Federació d'Ateneus, doncs, amb aquest llibre que va fer el Pere Baltà, sé que el Pere va fer ja una conferència amb vosaltres, igual ja va parlar d'ell, i en el seu moment va buscar 40 activistes, que deia ell, de la cultura popular. Jo estava president de la Federació d'Ateneus i la revista Som, l'Antoni Anguela, m'havia fet unes entrevistes i ell va agafar, doncs, bueno, trossos de les entrevistes que m'havien fet i ho va posant aquí, i aquí és on jo reclamava tot el que us he dit abans per la Federació d'Ateneus, del model que teníem, de la competitivitat que tenien amb els centres cívics i tota aquesta història, és el que jo reflecteixo una mica aquí. I aquest és més, està més acabat de fer, és del Pep Fornés, exdirector del Museu Etnològic, activista cultural i no sé quantes coses més, vinculat a Gràcia des de fa molts anys, creador del Tradicionarios amb el Jordi Fàbregas, en fi, un home ficat dins del món de la cultura, que va venir a altres i a mi i ens va dir, escolta, jo vull que m'expliqueu què heu fet i com heu vist vosaltres la Festa Major de Gràcia. Diu, no vull explicar-la, jo vull que l'expliqui la gent que l'ha viscut. Això és el que tracta aquest llibre. I jo li vaig dir que sí, perquè li vaig dir sí, perquè la meva època, que jo puc explicar, és l'època del canvi.
és l'època que jo entro, quan es fa fundació, amb uns reptes pel davant, com això afecta a les federacions i a les associacions de carrer, veure que s'han de posar sota el paraigües d'una fundació, que s'ha de tenir control de factures, que els comptes han d'anar d'una manera, que les normes s'han de seguir, en fi, tot això que fa que s'hagi de treballar en conjunt és el que a mi doncs, m'anima per dir, vale, però sí, escriuré tota aquesta part i la que jo faig és dedico a la fundació i, diguéssim, i una mica impuls i ja assentament del que és la fundació de la Festa Major de Gràcia, que la vaig fer des del 2010 fins, diguéssim, fins al 2019, que va acabar la meva col·laboració amb el bicentenari. I això és el que hi ha aquí dins. I jo diria que si m'he deixat alguna cosa ja està bé, perquè ja n'he dit, jo crec que moltes, moltíssimes. Les he fet totes, repeteixo, molt a gust. I sí que quan acabes tot això, tu mateix, no?, valores i dius, ostres, sí que he fet coses. No, no. No t'equivoquis, Francesc. Hem fet coses. El Francesc ha fet això perquè... A veure, què era el primer? Pues l'Esbar, pues tenia la Carme. La Carme estava amb mi, anàvem junts, i hem anat de la mà, i els projectes hem anat junts. Però és que quan entro a la Federació d'Ateneus, hi ha una junta directiva, hi ha un equip de gent que treballa amb mi. Sempre ens emportem la foto i l'entrevista com avui, els que estem al davant, però tot això no es fa si no hi ha un grup de gent. I jo, aquesta meva última reflexió seria per agrair, sobretot, a tots els que, juntament amb mi, hem tirat endavant aquests projectes. Els que he parlat primer de Sant Just, ai, de Sant Jordi, de l'Esbar Català en Saires, de l'Esbar Sant Jordi, de l'Esbar Barcelona, de l'Esbar de Sant Just, de l'Ateneu de Sant Just, després de tot el tema del Bolero de Torreblanca, després passem a Difolc, amb tota la junta de Difolc, que ha estat en tots els projectes, tant els de la Plec com els altres, al meu costat, la Federació d'Ateneus, la Festa Major de Gràcia, i evidentment Manresa, també, a l'època que vaig estar jo sol en allà com a gerent, però em guardo pel final aquest, el d'aquí, que és l'equip de gent amb el que he treballat 20 anys, amb el que he estat molt a gust, amb el que hem fet moltes hores asseguts, ensobrats, i cantant, si te'n recordes, el va que cantàvem quan estàvem ensobrant. Tu i jo, que érem els més iaios, ens en recordàvem de totes les lletres. I els que cantaven millor. Sí, bueno, millor, tu cantes millor que jo, però aquests moments viscuts aquí en aquesta casa, en diferents llocs, perquè hem passat, ja no cal repetir-los, ja els heu dit, els que heu parlat abans, a quants llocs hem estat com a cultura popular, a tot arreu m'he sentit molt a gust, m'he sentit molt ben acompanyat i vull acabar agraint a tot l'equip que m'ha acompanyat sempre i això. I després de tot això i tots aquests agraïments a tots els equips, com no podria ser d'una altra manera, sí que m'agradaria acabar amb un agraïment molt especial. Molt especial a la meva dona, a Carme, evidentment, però també a la meva filla Anna, perquè, clar, la meva filla ha viscut, ha patit i ha conviscut i ha participat de la majoria d'aquests projectes des de que va néixer i ens ha fet companyia, ens ha donat suport. Per tant, gràcies a les dues per acompanyar-me en aquest camí i gràcies a tu també. We'll be right back.